I el barri de Mar de Vilanova ha estat més que mai aquest cap de setmana un mar de cultures. És el nou projecte intercultural en format de festa familiar que el grup d'acció comunitària Calaix de Mar ha portat a Ribarroges com a resultat d'un treball per promoure xarxa al barri. Està format per un grup d'entitats i serveis de Baix de Mar que treballen amb aquesta mirada comunitària, des d'escoles, AFES, associacions veïnals, el CAPI de Baix de Mar i el mateix Ajuntament de Vilanova, a través de les regidories d'acció social i de participació. La intenció del grup és ser un col·lectiu viu i obert que dinamitzi projectes comunitaris al barri. Aquest diumenge ho han fet a través de l'esport. El barri de Mar de Vilanova té una realitat rica i diversa, però hi mancava una coordinació i una mirada social i comunitària, integrant diferents col·lectius que conviuen al barri. Així va néixer Calaix de Mar, on s'hi troben diferents persones i entitats que proposen activitats diverses per dinamitzar projectes comunitaris. Els diferents agents del barri han portat a Ribarroges el primer Mar de Cultures, que ha començat a afavorir aquesta integració a través de l'esport, en aquest cas, amb una jornada lúdica i esportiva que ha de servir per donar a conèixer les entitats que funcionen al barri i per fer barri amb diferents col·lectius. Aquesta iniciativa fa temps que l'anem treballant amb diferents entitats i organitzacions i persones del barri, i la idea era una mica com cohesionar aquest barri tan divers i com donar valor a aquesta diversitat al barri. I hem pensat que a través de l'esport era la millor manera de trobar-nos i de fer comunitat. Hoy participamos al Calaix de Mar para hacer la actividad de básquet, sensibilizar al básquet de calle, al básquet 3x3. Es una modalidad del básquet que va en auge, desde el 2010 es oficial en los Juegos Olímpicos, que gana muchísimos adeptos. La idea és que com hem començat amb aquesta idea de treballar-ho a través de l'esport, doncs hem contactat amb diferents entitats i organitzacions que treballen l'esport aquí a la ciutat, i la veritat és que la col·laboració i les ganes i la predisposició de poder participar ha sigut molt bona. Un mar de cultures ha portat activitats molt diverses, des de críquet, paddle surf, petanca, caiac, bàsquet, vòlei, futbol i tallers tan diversos com el propi barri de Mar.